Vale, pues hice un touch. Vale, pues gràcies per haver vingut a esta roda de premsa, que és ni més ni menys que per presentar un espectacle que jo crec que fa honor al 9 d'octubre, a Sia Borriana, i que més representatiu que una obra en valencià i de producció valenciana per a que es faci pues, el dia gran dels valencians i parle, i com ja haureu pogut endevinar, pues, parle de l'Alquíria Blanca. M'acompanyen així al meu costat Ferran Gadea i Lola Moltó, que són dos protagonistes de la sèrie més exitosa de Canal 9 en l'última temporada de la nostra televisió valenciana, i que, com no tenim televisió valenciana, pues ho passem tot al teatre, no? I la veritat és que la gent pot disfrutar també de primera mà dels actors que estava veient tots els diumenges la nit, i ara també podrà disfrutar aquest pròxim 9 d'octubre a Teatre Pallà. Com dia, pues, és un programa de teatre professional en valencià, i per part de la regidoria la veritat és que estem molt contents, perquè el 9 d'octubre és un dia per rememorar i la veritat donar a conèixer totes les coses que fem els valencians. Ja sabeu que així a Borriana fem ixe ple commemoratiu del 9 d'octubre, les danses valencianes de l'Arenilla també actuen en nosaltres, i també tindrem alguna altra cosa més literària, i faltava la part artística, i aquesta part artística la tenim així amb nosaltres, amb l'espectacle de l'Alquíria Blanca, amb el títol On collons està sento, que ja mos explicaran ells molt millor per on va la cosa. Tampoc jo sí, tampoc sóc el protagonista, sí són els protagonistes, i la veritat és que és una bona oportunitat per a veure els actors de primera mà, de veure com treballen dalt de l'escenari, que jo crec que, bueno, jo com sóc una apassionada del teatre, m'agrada més, no?, veure com els actors estan dalt de l'escenari veient i treballant de la seva manera. Així que, si voleu, vos passe la paraula d'ells i que vos expliquen un poquet pues, de què anirà i com estan, com han dut també este projecte de l'Alquíria Blanca, però ara ja al teatre. Bueno, pues, com bé has dit, ha sigut passar la exitosa sèrie de Radio Televisió Valenciana, no? Lamentablement tancada Radio Televisió Valenciana, al teatre, que era un repte perquè pues, no és el mateix còdic, n'hi ha que adaptar-ho, també concentrar el que significava la sèrie en una història que es pugui representar en el que sol durar una obra de teatre, que és pues, una hora i mitja o tal, i això, i clar, si s'han agarrat, pues, els personatges que més li anaven a la història i s'agarra molt la part de comèdia, val? De la sèrie. I bueno, ha sigut la veritat un procés pues, la veritat bonico, perquè jo crec que quan se va tallar la sèrie pues, tenien tots com un deute en la societat valenciana, en els valencians i valencianes, i ha sigut una manera pues, de dir, pues, encara estem així, anem a intentar eixir com podem, no? I el teatre ens ha permet pues, continuar portant la flama de l'Alqueria Blanca. Bueno, si vol parlar-me ara, Lola. Lola. Però que la gent la coneix també, perdona. Sí. A mi ma mare no fa més que dir-me. Clar, Dora és la mare per excel·lència. Sí. I com diu Ferran, és una comèdia, un collons està sento, i con les bones comèdies pues, té d'enredo ahí, que n'hi ha equívocs, uns personatges es pensen una cosa, enganyen els altres, i tot això es va fent cada volta més gran, més gran, més gran, fins que explota con les bones comèdies, que és el punt més àlgid de l'obra de teatre, que la gent ja... Jo crec que entra en èxtasi, no? Ferran, que comença a aplaudir i a riure's, i després té un bon final, con les bones comèdies, un final molt bonic i molt... i bo per a tots els personatges. Sí que ha sigut un poquet un repte, perquè no és el mateix actuar davant de la càmera que actuar al teatre, i passar aquests personatges que eren molt continguts al teatre, pues, ha sigut un procés ahí un poquet de fer... O sea, de deixar-nos, saps? Com a actors de dir, sí, és possible que Dora també puga ser d'esta manera, no? I siga, a lo millor, un poquet més animaleta, no? Que també pot ser. I la veritat és que, clar, és un plaer treballar amb Ferran, amb Berna Llobell, amb Carmen Juan, i bueno, en la nova adquisició que tindrem ara, que serà tota una sorpresa, no, Marta?
Marta Giner, i la veritat és que estem contentíssims. La gent ho està acollint molt bé. El principal va ser un èxit, un èxit, no? És una comèdia, no deixem de dir que no està aquesta part, diguem, més tendra o més de llagrimeta de l'Alqueria, vull dir, si tot el món ve a riure's, que ens fa molta falta riure's, i com bé diu Ferran, feia falta que l'Alqueria eixira al teatre i s'ajuntaran la gent, i a més la gent, el veurem en viu i en directe, és una gran satisfacció per a ells i per a nosaltres, no? Perquè veuen que existiu, sí. No? Sí. I a més, donar-vos les gràcies de vindre així a Borriana en un dia tan, tan important, no?, que és per a tots nosaltres, els valencians. No? Moltes gràcies. Bueno, pues anem al que sobretot la gent pregunta, ja va preguntant per Borriana, que és el 9 d'octubre, que és a l'Esa de les Prades, al Teatre Pallà, i que la venda d'entrades només serà en les taquilles del Teatre Pallà, serà el dimarts 6, dimecres 7 i dijous 8 d'octubre de 5 a 8, i el mateix dia de representació des de les 5 de la vesprada fins a l'inici de l'espectacle, seran les 6 de la vesprada, l'obertura de portes serà a les 6:30, i les entrades tindran un preu de 10 euros platea i 8 euros anfiteatre, seran entrades numerades, i bueno, també destacar que pues, està aquest 25% de descompte per a jubilats, pensionistes i usuaris del carnet jove, que també se poden, i família nombrosa, que també se poden aprofitar per a poder anar a veure pues, una obra feta per valencians, per gent d'ací de la nostra terra. Jo crec que és l'exemple més clar del que volen reflectir el 9 d'octubre, de les coses que se fan ací a la nostra terra i donar-les a conèixer a tot el nostre poble. No sé si teniu alguna pregunta. Entonces, está todo claro. Está todo claro. Muy bien, pues. Gracias. ¿Qué pares?